Abans que l'oreneta, abans que el narcís, no gaire més tard que la campaneta d'hivern, el gripau comú saluda l'arribada de la primavera a la seva manera. Sortint d'un forat sota terra, on ha romàs enterrat des de la tardor anterior, arrossegant-se tan de pressa com pot, fins a la font d'aigua propícia que sigui més propera. Algun fet, alguna mena de tremolor a la terra, o tal vegada només un augment d'uns graus de temperatura, l'ha avisat que és hora de despertar. Amb tot, alguns gripaus sembla que es quedin adormits durant molt de temps i de tant en tant es perden un any. En qualsevol cas, més d'una vegada els he desenterrat vius i aparentment sans a ple estiu. En aquesta època, després del llarg dejuni, el gripau té un aspecte molt espiritual, com un anglo-catòlic estricte cap al final de la Quaresma. Els seus moviments són lànguids, però resolts. Té el cos encongit i, per contrast, els ulls semblen anormalment grossos. Això et permet adonar-te'n, la qual cosa no podria passar en un altre moment, que un gripau té els ulls més bonics que qualsevol altra criatura vivent. És com l'or, o més exactament, com la pedra quasi preciosa de color daurat que de vegades es veu als anells de segell i que diria que es diu crisoberil. Després d'entrar a l'aigua, durant uns dies el gripau es concentra a enfortir-se menjant insectes petits. Un cop ja ha recuperat la seva grandària habitual, travessa una fase d'intensa sexualitat. L'única cosa que sap, almenys si és un gripau mascle, és que vol estrènyer alguna cosa amb els braços i si li ofereixes un pal o fins i tot el dit, s'hi aferrarà amb una força sorprenent i trigarà molt de temps a descobrir que no es tracta d'un gripau femella. Amb freqüència, trobes munts informes de 10 o 20 gripaus revolcant-se una vegada i una altra dins l'aigua, enganxant-se els uns als altres sense distinció de sexe. No obstant això, a poc s'organitzen en parelles, amb el mascle degudament assegut sobre l'esquena de la femella. Ara es poden distingir els mascles de les femelles perquè el mascle és més petit, més fosc, i seu al damunt de la femella amb els braços fortament atrapats al voltant del seu coll. Al cap d'un o 2 dies, les cries es dipositen en llargues cordes que s'entortolliguen als joncs i que de seguida es tornen invisibles. Conservant l'amor que sentíem de nens per coses com els arbres, els peixos, les papallones i els gripaus, és una mica més probable que tinguem un futur pacífic i decent i que predicant la doctrina que no hi ha res més digne d'admiració que l'acer i el formigó, simplement fem una mica més probable que els éssers humans no tinguem cap altra sortida per a l'excedent d'energia que l'odi i l'adoració del líder. En qualsevol cas, la primavera ja és aquí, i fins i tot si vius a la zona del codi postal número 1 de Londres, res no pot impedir que en gaudeixis. És una reflexió satisfactòria. Quantes vegades he observat els gripaus apariant-se, o un parell de llebres joves boxejant al blat de moro tendre, i he pensat en totes les persones importants que m'impedirien gaudir-ne si poguessin. Però, per sort, no poden. Mentre no estiguis malalt, famolenc, espantat o reclòs en una presó o un recinte de vacances, la primavera continua sent la primavera. Les bombes atòmiques s'amunteguen a les fàbriques, la policia ronda per les ciutats, les mentides ressonen pels altaveus, però la terra encara gira al voltant del sol, i ni els dictadors ni els buròcrates, per molt que desaprovin la vida, són capaços d'impedir-ho.